reacció al·lèrgica seria una reacció anòmala que passa en aquest individu que s'ha sensibilitzat, que té anticossos IgE i que entra en contacte amb l'al·lèrgia. L'al·lèrgia sempre són proteïnes de naturalesa proteica, tant per ingesta com per inhalació o també per contacte. És una al·lèrgia, a diferència d'altres, com la llet i l'ou, que poden ser transitòries al llarg de la vida, l'al·lèrgia al peix és una al·lèrgia persistent. Un cop apareix, en aquell pacient serà persistent al llarg de la seva vida. Veiem que l'al·lèrgia al peix sembla que va una mica en retrocés respecte als anys 90 sobre els 2000, mentre que l'al·lèrgia al marisc s'ha incrementat. El 85% de l'al·lèrgia al marisc que veiem, el marisc implicat són els crustacis. La majoria de peixos de consum tenen anisakis, especialment els de la zona atlàntica més que els de l'àrea mediterrània. És un paràsit del peix que no completa el seu cicle en l'humà, per tant no es reproduirà amb nosaltres, tindrem les larves que ingerim i que eliminarem, però no es reproduirà amb nosaltres, i que normalment es troben el peix fresc a la part de l'hepatopàncreas, i a la que passen uns dies pot arribar a migrar fora i anar fins a la pell o al múscul. I com a problemes que poden donar són problemes gastrointestinals, quadres gàstrics més alts com epigastràlgies o quadres intestinals que poden arribar a fer un quadre d'oclusió intestinal, i en les formes al·lèrgiques. La manera de tractar i evitar la parasitació és eviscerar ràpid el peix, i el paràsit es mor per la temperatura, és a dir, que s'hauria o bé de congelar ràpidament o coure a alta temperatura. La majoria de reaccions per meduses entrarien dintre de les reaccions tòxiques, per el contacte amb les cèl·lules urticarials del tentacle o bé relacionades amb reaccions d'hipersensibilitat retardada amb el verí, però sí que és veritat que, i les reaccions pròpiament per al verí de les meduses, però s'han trobat també en la literatura mèdica reaccions inclús d'anafilàxia, és a dir, de reaccions severes per hipersensibilitat a les proteïnes del verí de les meduses. També, al mateix cas, aquest encara és més infreqüent, el verí de les anèmones. En aquest és un cas clínic d'un noi japonès que treballava netejant els aquaris amb aigua salada i va fer un xoc anafilàxic per sensibilització al verí de l'anèmona. Altres, per exemple, al·lèrgia als ous de l'eriçó de mar, que també s'ingereix en determinades zones del món. Dermatitis de contacte al·lèrgica per al corall. Això s'ha vist també amb treballadors que estan en contacte habitual. I també, d'una manera anecdòtica i en alguns casos ja en sèries més àmplies, ja s'han detectat sensibilització IgE vehiculada als cucs que s'utilitzen com a esquer de pesca.